tenim el goig de tenir i de veure i de provar bueno, aquestes coses que tots sabem el que és. Però si darrere més a més hi ha una història com la que ens explicaran, de ben segur que quan ens el posem a la boca, o si més no, acabarem fent un brindis per la vida. Això ens explicarà en David de què va aquest projecte i per això l'hem volgut recolzar. Per tant, és una cosa a més que estarà dins del context de la inauguració d'avui. David, benvingut. Gràcies. Torn de paraula teu, ampolla per un costat i vidre per un altre. Bueno, jo soc molt dolent. Gràcies al Jordi i tal, surt d'una experiència, allà està la bola que es va anar a donar, que vam patir el 2013, jo... No és el casament, és una leucèmia. Jo vaig patir una leucèmia molt greu i des de l'hospital van decidir que si sortíem d'allò crearia un projecte que ajudés a tota la gent que està passant per aquest tràngol, no? Se'ns va córrer a crear un vin, perquè jo em dedico a aquest món, i vam crear aquests vins que es diu Peces de Ciudad. Peces de Ciudad és la cançó que jo li vaig cantar fa 25 anys quan em vaig casar amb ella. És una cançó de Joaquín Sabina, que ens ha cedit el nom, si veieu a l'Instagram veureu que surt per allà. I l'etiqueta és d'Ivan Triay, que és un artista menorquí que ens va cedir també això. La finalitat d'aquest vi és recaptar el màxim possible, fer vins bons, que ja ho trobareu, i ja portem amb aquest periplo 150.000 euros donat a investigació, renem 50.000 ampolles arreu d'Espanya, hem fet un Verdejo i un Rioja perquè aquí el primordial ens encanta a Catalunya, farem un cava que es dirà Alegria, estem parlant, l'objectiu és que ho faci amb una cançó d'Antònia Font, però la línia és això, que volíem fer bons productes amb una història darrere, però que a la gent li agradés el vi, que comprés el vi perquè és un gran vi. Ens han premiat molt, som medalla d'or a nivell nacional com millor vi ecològic, i és el nostre hobby, ho fem desinteressadament, no cobrem per això, nosaltres tenim les nostres feines, i cada any anem superant, l'objectiu és una mica ambiciós perquè volem donar 1 milió d'euros, ho aconseguirem, ho tenim molt clar, i això és Peces de Ciudad. I les properes etiquetes, o les següents, el senyor Jordi farà 3 etiquetes per als següents vins que ha fet. I aleshores, ja té aquesta feina fa molts dies, perquè nosaltres creiem que hem de lligar tot el que és l'art amb la vida. I el vi és art, perquè treballes la terra, les etiquetes són un art, els quadres són un art, i creiem que és important, l'Olga i jo sempre hem pensat que quan t'ajuden tant com ens van ajudar a nosaltres, saps? Hem de tornar això, i ho estem tornant d'aquesta manera, que és l'única que sabem, no, vida? I estem emocionats. És un projecte que hi hem col·laborat creatius de tot tipus, des de màrqueting fins a artistes de pintor, i a partir d'aquí nosaltres no podíem deixar una ocasió així en un anonimat. Pensem que, com ell, el vi és un art, però a més hi porta una història darrere, molt més. Tindrem ocasió de provar-lo i veureu com acaba amb aquest brindis per la vida. Gràcies, David. Enhorabona pel projecte. Gràcies.